Hola, soc la Rosario Chincha Duran, representant de FIRAR, que és una associació d'art de Sant Cugat del Vallès. FIRAR va formar-se per la iniciativa d'un grup d'artistes que volien mostrar la seva obra, el seu art, a tothom, no només a un espai tancat, sinó a l'aire lliure. És així com aquest grup va iniciar la mostra al carrer cada diumenge, abans era cada diumenge, però posteriorment se va anar organitzant amb l'Ajuntament. FIRAR és una associació d'artistes. Des de l'any 1994, un grup d'artistes, amb aquesta empenta, aquesta iniciativa, van formar la primera mostra al carrer i van formar l'entitat. I el per què s'havia format aquí, perquè justament eren artistes de Sant Cugat i no tenien el lloc per exposar les obres, sempre havies de demanar un espai, a part que costa arribar a una galeria, doncs la iniciativa la van tenir i van presentar el projecte a l'Ajuntament per presentar les obres directament al públic. La nostra línia de treball és per projectes. Nosaltres desenvolupem un projecte i d'acord a aquest projecte cada artista fa una interpretació personal. Normalment és així. O treballem, ja sigui per el Festival de Poesia, ens donen un artista o un poeta o una obra de teatre, el que sigui, i desenvolupem aquest poema o aquesta narrativa. És la manera com treballa, és la línia de treball per projectes. Hola, soc Montse Cabús, soc membre de la Junta de FIRAR. La Covid com ens repercutirà a nosaltres com a entitat? Tot canvi d'ordre de valors repercuteix d'alguna manera i suposo que això ens repercutirà, que ho sabrem o ho notarem quan estiguem treballant al 100%, perquè ara estem com un 5 o un 10% de les activitats i clar, no podem notar-ho massa. De totes maneres, també ens servirà o ens està servint ja com a eina de treball, o sigui, per la manera, les coses que hem d'expressar. L'art per mi és l'expressió de tot ser humà. És una manera de comunicar. Per mi l'art és una manera conscient d'expressar sentiments, expressar imatges, tot el que puc percebre. Crec que és un do del ser humà, que tots hauríem de poder expressar-ho.